La Fundació Carulla és una de les fundacions més importants a Catalunya. Té 40 anys, va ser fundada l'any 1973 i té un àmbit d'actuació que es mou en l'àmbit de la cultura, de l'educació i de la societat. És una fundació de referència que no rep fons públics, és una iniciativa de la societat civil i, per tant, té un gran recorregut. Sí, i en aquest sentit, ara el que farem és recollir tota aquesta feina dels darrers 40 anys i rellegir com es rellegeix la missió de la Fundació en clau de donar resposta als reptes que planteja la societat, amb la cultura com a eix central i treballant des de la innovació per donar resposta a aquests reptes. Sí, jo crec que un bon exemple d'això, de la innovació i la cultura, jo crec que és el Premi Lluís Carulla, que porta el nom del fundador i que és el guardó més important que dona la Fundació. De fet, amb aquest premi tenim dos objectius. Per una banda, estimular i ser facilitadors perquè els projectes culturals emergeixin, i per altra banda, premiar-los. És un premi que té una dotació molt important, són 100.000 euros, però aquest premi també inclou un acompanyament per fer viables els projectes, perquè el principal interès és que es puguin dur a terme i perdurin al llarg del temps. El Premi Lluís Carulla està cridat a ser un guardó de referència en el món cultural català, com és l'editorial Barsino, no? Certament, l'editorial Barsino ha publicat més de 1.000 títols de clàssics des de fa molts anys, en català. Un dels reptes que tenim ara és que aquests títols arribin a tothom, arribin sobretot als joves i a la gent que no és especialista en els clàssics, per tal que puguin gaudir de la cultura en sentit ampli. La Fundació Carulla no es pot entendre sense el Museu de la Vida Rural, que és un equipament molt important amb molts anys d'existència. Sí, el Museu de la Vida Rural, que està a l'Espluga de Francolí, ens permet entendre molt bé quina ha estat l'evolució del món rural fins al segle XXI i quins són els nous reptes. Jo us convido a tots que hi vingueu en família perquè és una experiència important i permetrà als vostres fills i filles que vegin com eren les coses abans i com han evolucionat a dia d'avui. Esteu tots convidats.